Hola, com esteu? Benvinguts a una nova edició de Pica Lletres. Sabeu que hem tret el llibre Pica Lletres amb el pròleg de Màrius Serra i amb continguts de Sílvia Pons Seguí i de l'Eduard Carmona. Aquest llibre serveix per jugar des de casa, eh? Entre programa i programa podeu practicar. D'acord? El trobareu a les millors llibreries, com s'acostuma a dir. I ara començarem presentant els nois i noies que avui competiran dels dos centres educatius del Camp de Tarragona, que venen, per exemple, de l'Institut Serra de Miramar, de la ciutat de Valls, són l'Arnau, l'Edu i la Teresa. Un fort aplaudiment. I aquí a l'altra banda, de l'Institut Jaume I de Salou, tenim la Clara, la Gabriela, però que m'ha dit que li digui Gavi, pels amics, perquè ja som amics, ens acabem de conèixer, però ja som amics, i en David. Un fort aplaudiment, sisplau, també. Molt bé. Som-hi, doncs, preparats, nois i noies. Anem a començar i comencem, un vici que tenim al Pica Lletres, pel nivell 1. Nivell 1. De moment repartirem 10 puntets per lletra ben lletrejada. D'acord? Per paraula ben lletrejada. Teresa, ets la primera. D'acord? Vinga, criat. Criat. C-R-I-A-T. Molt bé. Així es comença. David, fama. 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 F-A-M-A. Molt bé, això és per anar calentant, eh? Edu, aguda. Aguda, A-G-U-D-A. Molt bé. Gavi, ordre. Ordre, O-R-D-R-E. Molt bé. Arnau, bolet. Bolet, B-O-L-E-T. Molt bé, anem molt bé. Clara, atenció, salt. Salt. S-A-L-T. Molt bé, nivell 1 superat, fantàstic. Aplaudiment i nivell 2. Nivell 2 és igual que l'1, però doble de punts. 20 punts per paraula ben lletrejada. Teresa, la primera és per tu. Seguidor. Seguidor. S-E-G-U-I-D-O-R. Molt bé. David. A David li toca carnaval. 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 C-A-R-N-A-V-A-L. Molt bé, David. És el torn de l'Edu, que ens lletrejarà festiu. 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 F-E-S-T-I-U. Molt bé. La Gavi li toca bandit. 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 B, E. I incorrecte, aquesta vocal és una A. Bandit. Llàstima, però ha vingut un bandit i t'ha pres el comodí. Continuem. Edu, negoci. Negoci. N, E, G, O, C, I. Molt bé. Darrera paraula del nivell 2 és per la Clara. Visible. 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 V baixa, I, S, I, E, B alta, L. Incorrecte. Recordeu que els dubtes en veu alta penalitzen. E és el nom d'una vocal, una E, que aquí no hi anava. A vegades surten... Em sap greu. Has d'utilitzar també, Clara, el comodí, com ha fet la Gavi, sisplau, si ets tan amable, el comodí, molt bé, però encara esteu amb nosaltres. I superat el nivell 2, anem a l'embarbussament. L'embarbussament, aquesta frase amb dificultats amagades, amb dificultats lingüístiques, són 25 punts. Aquí teniu el vostre embarbussament. Llegiu-lo detingudament, Arnau, Edu, qui dels tres el llegirà?
No cal córrer en aquesta prova. Es tracta de que a casa els espectadors ho entenguin perfectament. No embarbussar-se, perquè hi ha aquestes trampes que a vegades fan que ens encallem. L'Arnau és l'encarregat? Doncs Arnau, t'escolta tothom. Pau, posa preu als pans rodons i als pans plans, si us plau. Què hi diu el jurat? La donen per bona. Arnau ha anat de pressa, en perill d'ensapegar, però no ensapegat. Per tant, 25 punts que se'n van cap a l'Institut Serra de Miramar de Valls. A veure, ara és el torn vostre. Com ho tenen els de Salou? Llegiu, Gavi, Clara. Qui dels tres serà l'encarregat? Recordeu que no cal córrer tant com l'Arnau, Us ho podeu prendre amb més calma, que a vegades si correm ens apaguem. Com ho teniu? Qui serà? La Clara, veig? Sí? Sí. Doncs la Clara, al Camp de Tarragona t'escolta. Endavant. La fada Clementina fila fils fins de seda fina. Què diu el jurat? Molt bé! Molt bé, Clara. 25 punts que se'n van també cap a l'Institut Jaume I de Salou. Superat l'embarbussament, potser que encetem el nivell 3. Nivell 3, 30 punts per paraula. Anem cregolant una mica més de dificultat, ja són a partir de, màxim vull dir, de 10 lletres. Atenció, Teresa, boxejador, boxejador. Boxejador, B alta, O, X, E, J, A, D, O, R. Molt bé, Teresa. En David ens lletrejarà reciclatge, reciclatge. Reciclatge. R-E-C-I-C-L-A-T-J-E. Incorrecte, has dit J i aquesta lletra és una G. Però tranquil, David, que encara tens el comodín. Edu, optimista, optimista. Optimista, O-P-T-I. I-M-I-S-T-A. Molt bé, Edu. Gavi, atenció, vegetació, vegetació. Vegetació, V-E-G-E-T-A-C-I-O amb accent, tancat. Molt bé, Gavi. Arnau, arriscada, arriscada. A, R, R, I, S, C, A, D, A. Molt bé, Arnau. I darrera paraula del nivell 3 per la Clara. Trastornar. Trastornar, disculpeu. Clara, trastornar. Trastornar. T, R, A, S, T, O, N, A, R. Incorrecte, t'has menjat una R abans de la N, trastorna. T'has deixat la R, Clara. Em sap greu, ara sí que estàs eliminada. Un fort aplaudiment solidari dels seus companys i companyes. I després del nivell 3 vindria el barbarisme intrus. El barbarisme intrus, 25 punts en joc. Teniu aquest polsador de color carabassa, tan mono, que heu de prema quan tingueu clara la resposta, no abans. No val allò de prema i començar a rumiar, no. D'acord? Perquè si no el jurat us penalitzarà. Ho llegiré primer un grup de 3 paraules, una de les quals és el barbarisme intrus. Atenció, nois i noies, sí? Primer grup de paraules, sequestrar. Jeure, socórrer,
Una d'aquestes tres paraules és un barbarisme. Sequestrar, jeure, socórrer, casa, potser alguna o altra ja ho sap. I pulsa l'Edu. Fort. Molt fort. I qui contesta, l'Arnau, l'Edu mateix o...? Sequestrar. Sequestrar, diu l'Edu, que és incorrecte, que és un barbarisme. Per tant, a veure el jurat, què opina. Molt bé! Escoltem com ho hem de dir, així aprenem. En català, del fet de retenir algú aïllat dels altres contra la seva voluntat, en diem segrestar i no sequestrar. Segrestar i no sequestrar. Apunteu a casa. D'acord. 25 punts que se'n van cap a l'Institut Serra de Miramar de Valls. Molt bé, un aplaudiment. Segon grup de paraules. Tres paraules, una de les quals és un barbarisme. Escolteu. Cacerola, orangutà, divina. Cacerola, orangutà o divina. Quina d'aquestes tres paraules és un barbarisme? Cacerola, orangutà, divina... Com ho teniu a casa? Ho sabeu ja? Sí? No dieu res que no ho sentin aquí. Cacerola, orangutà, divina... I el David ha pulsat... Divina. Divina, divina. A veure què hi diu el jurat. Doncs no, no és cap barbarisme aquesta paraula en català, rebot. Rebot per l'Arnau, l'Edu i la Teresa. Cacerola, orangutà, divina. Divina, evidentment, no us la recomano perquè ja ho heu vist. Per tant, quines opcions hi ha? Cacerola, orangutà... El públic aquí ja ho sap, no dieu res, per això. Aquí al Teatre Magatzem de la Cooperativa Obrera de Tarragona... L'ambient és tens i l'Arnau té punt, va? Orangutà. Orangutà, diu. I com han dit... Vaja, primer diem a veure què diu el jurat. Després... Correcte! Un aplaudiment. I ara sabrem com ho hem de dir ben dit, eh? En català, del primat de pèl llarg i vermellent que passa molt de temps als arbres i que, a més, està en perill d'extinció, en diem orangutan, acabat amb una N i no orangutà. Acabat amb una N. Per tant, 25 punts que se'n van cap a l'Institut també, Serra de Miramar de Valls, i aquest fort aplaudiment que també prenen. I arribat en aquest moment del pic a lletres, anem a saber com està el recompte de punts. Com ho tenim, això? D'una banda, el grup A de l'Institut Serra de Miramar de Valls ha aconseguit sumar fins ara 255 punts. Molt bé. I de l'altra banda, el grup B de l'Institut Jaume I de Salou ha aconseguit sumar fins ara 105 punts. 105, molt bé, també. Tranquil·litat i bons aliments, que encara falta una estona de pica lletres i la cosa pot variar. Encetem el nivell 4. Nivell 4. La cosa es posa seriosa, eh? 40 punts per lletra, màxim de 12 lletres, vers en un infinitiu més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièrisis, guionets, però, ai las, podeu demanar ajuda. Entesos? Esteu a punt? Teresa, la primera paraula és per tu i és efervescent. Efervescent. Ajuda. Que està en efervescència, és a dir, sota la influència d'alguna emoció o agitació. Efervescent. Efervescent. A, B... Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una E. Però no passa res perquè la Teresa ho està fent molt bé. Encara té comodí, per tant, continua jugant amb nosaltres. És el torn d'en David, que ens lletrejarà la paraula maquillador. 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 M-A-Q-U-I... L-L-A-D-O-R. Molt bé, David. Edu, és el teu torn. Conservatori, conservatori. Ajuda. Establiment per al foment i l'ensenyament de certes arts, especialment la música. Conservatori. Conservatori. C-O-N-S-E-R-V-A.
A-T-O-R-I. Doncs molt bé, Edu. Gavi, atenció. Verticalment. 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 V-E-R-T-I-C-A-L-M-E-N-T. Molt bé, Gavi. Arnau, desconèixer, desconèixer. Desconèixer. D-E-S-C-O-N-X. I incorrecte, t'has menjat dues lletres, una de les quals la E porta un accent obert i després de la E una I. La X ja venia, però venia tard. Però l'Arnau, afortunadament, encara té un comodí, encara pot continuar jugant amb nosaltres. Darrera paraula d'aquest nivell, per en David una altra vegada. Procedència, procedència. Procedència. P-R-O-C-E-D-E amb accent obert, N-C-I-A. Molt bé, Edu. Molt bé. Superat el nivell 4. L'errada oculta. Som-hi! Molt bé, l'errada oculta. Ja ho sabeu, la mecànica, 25 punts. Aquí ja rebot. Una d'aquestes paraules està mal escrita, conté una errada i l'heu de detectar i després corregir-la. Aquesta és la vostra targeta. Mireu-s'ho bé, Arnau, Edu. Són tres paraules. Són les següents. Caribeny. Capsigrany. Desengany. Ja una errada oculta en alguna d'aquestes tres paraules. Caribeny, capsigrany, desengany. A casa ja ho teniu clar, sí? I els nois de Valls, com els nois i la noia, la Teresa, l'Edu, l'Arnau, estan deliberant. Caribeny, capsigrany, desengany, nois i noia, ens hauríem de decidir. Heu de detectat quina és l'errada oculta, en quina paraula està. Sí? L'Edu parla? Capsigrany. Capsigrany? I què li passa a aquesta paraula? No sé. No, home, si detecteu una errada, l'heu de corregir, si no, no prendreu els 25 punts. Quin problema hi veieu, capsigrany? Què li falta, què li sobra, que... on està l'error, l'errada? Eh? Arnau, Teresa, Edu? Amb S, la segona C. O sigui, que la C seria una S, dieu? La C, després de la P, seria una S. A veure què diu el jurat. Molt bé! Molt bé! Jo crec que ni ells s'ho creuen. Com riu l'Edu. Molt bé, 25 punts que se'n van cap a Valls. L'altre grup agafa la targeta a la Gavi i les paraules que els hi toca és ràfega, càmera, màrfega. David i la Gavi de l'Institut Jaume I de Salou llegeixen les paraules ràfega, càmera, màrfega per tal de detectar l'errada oculta. Quina d'aquestes tres paraules està mal escrita? L'hem de corregir. Ràfega, càmera, màrfega. Estan deliberant, com podeu veure. No els vull posar nerviosos, però haurien d'anar triant, Gavi, David. Ràfega, càmera, màrfega. Silenci, aquí, al teatre. Ràfega. Ràfega, i quin problema hi veieu? Que la segona A és una E. La segona A, la A del mig, és una E, diuen jurat. Doncs molt bé. Molt bé, David, molt bé, Gavi. Per tant, 25 punts també que se'n van cap a l'Institut Jaume I de Salou. Fort aplaudiment.
i nivell 5. Nivell 5, eh? Aquí sí que peten seques. 100 punts per paraula ben lletrejada, a partir de 12 lletres, vers en infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresi, guionets, de tot, però recordeu, insistim que podeu demanar ajuda. Teresa, primera paraula. Emmarranar-se, emmarranar-se. Ajuda. Infinitiu pronominal, mantenir-se ferm en una resolució, en un propòsit, en una opinió, etc. Emmarranar-se, emmarranar-se. Emmarranar-se. E, M, M, E. També incorrecte. La segona vocal és una A i no una E. Un aplaudiment per la Teresa, que ho ha fet molt bé, però el nivell 5 és el nivell 5. Quina llàstima. Bé, David, reconciliable, reconciliable. Ajuda, que pot ser reconciliat, és a dir, que pot tornar a estar en harmonia. Reconciliable. Reconciliable. Torna-ho a dir, reconciliable. Reconciliable. Que no... Torna i diu el jurat. Reconciliable. Molt bé. R-E-C-O-N... S. Incorrecte, has dit S, però aquesta lletra és una C. Un fort aplaudiment del David, que fins ara ho ha fet molt i molt bé, i deixa la Gavi sola defensant els colors de Salou. Bé, Edu, atenció. Prolongadament. Prolongadament. Ajuda. Amb molta extensió, durant molt de temps. Prolongadament. Prolongadament. P-R-O-L-O-N-G-A-D-A-M-E-N-T. Molt bé, Edu. Molt bé. Gavi, atenció. Anestesiòloga. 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 Un moment. M'estan corregint a mi, eh? M'estan corregint a mi, disculpeu. Anestesiòloga, anestesiòloga. Fins i tot jo a vegades la fallada que tinc. Anestesiòloga. Molt bé. Anestesiòloga. A, N, E, S, T, E, S, I, O, L. Oh. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola. Aquesta O porta un accent obert. Un fort aplaudiment per la Gavi. Llàstima de l'accent. Un fort aplaudiment. Però malauradament l'hem d'eliminar, el darrer nivell. Tan bé que anàvem. Seguim. Arnau, atenció. Electrificació. Electrificació. Ajuda. Acció d'electrificar, de transformar perquè funcioni per l'electricitat. Electrificació. Electrificació. E-L-E-C-T-R-I-F-I-C-T-A. Incorrecte, aquí no hi va cap T, després de la C hi va una A. Arnau, llàstima, el nivell 5. Realment és molt difícil. Arnau, no cal que marxis, no. Al contrari, direm a la teva companya i els nois i noies de l'Institut Jaume I que vinguin, si us plau, perquè hem acabat el nivell 5, per tant, hem acabat el programa, però abans hem de sentir el recompte de punts. Ja som tots aquí, els taulells. Jurat, recompte de punts, com està? Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Serra de Miramar de Valls ha aconseguit sumar 420 punts. 420 punts que se'n van cap a Valls. I el grup B de l'Institut Jaume I de Salou n'ha aconseguit sumar 250. 250. Abans d'acomiadar-nos,
Volem saber com està el rànquing, com està el nostre PICA rànquing, a veure si algun d'aquests centres ha entrat al PICA rànquing. Com ho tenim? Aquests són els quatre centres que formen el nostre PICA rànquing. En quarta posició, el grup B del Col·legi Claret de Valls, amb 520 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Martí Lomà de Montblanc, amb 530 punts. En segona posició, el grup B de l'Institut Marta Mata de Salou, amb 540 punts. I en primera posició, el grup B del Col·legi La Salle Torreforta, amb 610 punts. Doncs malauradament, cap dels dos grups que ha concursat avui al PICA Lletres ha pogut entrar al PICA Rànquing, però esperem que s'ho hagin passat bé, que a casa hàgiu après, i aquí també, la gent que sou aquí al Teatre del Magatzem. Moltes gràcies i ens veiem al proper PICA Lletres. Un aplaudiment per tots, nois, gràcies. I adéu-siau, tornarem al proper PICA Lletres. Salut!